Després de les eleccions al Parlament de Catalunya el 27 de setembre, alguns partits de gaire independentista ja han dit que si sumen forces comptant escons, per molt que els vots no els donin la majoria absoluta, continuaran el procés sobiranista. El politòleg Marc Sant Jaume entén que si aquestes eleccions s'han plantejat com un succedani d'un plebiscit, el que s'haurien de comptar són els vots. Sí que és cert que si aquesta majoria de vots, d'escons, és justa i no hi ha la majoria de vots, doncs bé, la legitimitat, per exemple, per fer una declaració unilateral d'independència, doncs és molt més difícil d'explicar en l'àmbit internacional que si sí que es té una majoria molt àmplia de vots. De tota manera, creu que una majoria de diputats al Parlament sí que estaria legitimada per continuar un procés d'autodeterminació per Catalunya. Seria estrany, per exemple, abandonar el camí del dret a decidir i de continuar el procés sobiranista malgrat tenir una majoria de diputats, no? Això a mi em sembla que fins i tot també des de l'estranger tampoc s'entendria, no? Si hi hagués una majoria independentista al Parlament, que no es busqués la manera, doncs, o de que s'acabi fent un referèndum o de que es despleguin les mesures necessàries per fer una Constitució catalana i definir una ciutadania catalana en un àmbit molt més, en un marc molt més sobirà. Sant Jaume afegeix que dins l'estratègia independentista hi ha molts matisos, que seran els que definiran el full de ruta del vessant sobiranista després de les eleccions.